I woke up to the sound. La Selva és un poble format per gent d'arreu, que s'ha enriquit amb l'aportació de diverses cultures. Sovint, podem pensar que la immigració és un fenomen recent, però avui analitzarem que la vila, des de sempre, ha rebut nous ciutadans i aquest fet ha ajudat a teixir una consciència social. En aquest sentit, diverses entitats salvatanes, com Justícia i Pau o Càritas, fomenten el treball per a una societat més justa i igualitària. Però, quines activitats es duen a terme? Som solidaris realment? En època de crisi, aquesta consciència disminueix? Avui, per parlar de tots aquests assumptes relacionats amb la societat, entrevistem la Salomé Balcells i la Marina Arnau. La Marina és una antropòloga salvatana que sempre s'ha dedicat a projectes que lluiten contra l'exclusió social i la pobresa. La seva carrera destaca per haver estat 20 anys treballant a Creu Roja, on ha ocupat el càrrec de directora autonòmica d'ocupació durant 5 anys. La Salomé és ben coneguda per la tasca que ha dut a terme Justícia i Pau, i és que sempre ha participat en projectes de voluntariat. Ella també va ser una de les persones que va portar l'escoltisme al poble i ha intentat educar la canalla per treballar en equip i viure en pau. Pugeu cap aquí, ja? Sí? Per l'altra banda està obert. Em semblant parabrises ni 8 helicòpters militars haurien calgut per tapar semblant forat tanxes d'enganxar. Doncs molt bon dia, Salomé, bon dia, Marina. Bon dia a totes dues. Què us sembla estar aquí dalt i poder parlar de la consciència social, que és el que hem vingut a fer avui aquí? Em sembla una idea molt interessant, a més que t'hagis preocupat de les diferents vessants que hi ha al poble, no? Coses que de vegades queden així ocultes, no? Ocultes perquè queden amb un anonimat i això és molt important. Molt bé, perquè tu, Marina, en l'àmbit més professional també sempre t'has dedicat en les qüestions d'àmbit social, ajudar sempre la gent amb risc d'exclusió, i tu, Salomé, sempre, com estaves comentant ara mateix, des del voluntariat. Però què és el que realment us gratifica o el que us ha fet tirar endavant amb aquestes tasques? Home, jo per mi una cosa que tinc molt clara, que em penso que porto com el meu ADN, és creure i defensar que tots quan naixem tenim les mateixes oportunitats. Llavors, per diferents raons, per moltes, molt complexes avui en dia, hi ha gent que sembla que a vegades els hi venen negades i sempre he cregut amb les segones oportunitats i crec que tothom, tant tots els homes i les dones que naixem en aquest país, tenen dret a segones oportunitats i a poder viure la vida com ells millor desitgen. Molt bé. I tu, Salomé? Jo és una inquietud que em penso que ja em ve també d'història familiar. Jo he viscut ja una època en què es va passar, soc de després de la guerra, però a casa vam tindre molta gent menjant i acollida en aquell temps. I després no se'm va fer estrany quan aquí, als anys 90, van vindre els refugiats de Bòsnia, no? Perquè a casa havíem acollit també molta gent. No? És una inquietud que m'ha vingut, se pot dir, ja dels pares, no? I després també jo parteixo d'una inquietud d'exigència evangèlica, que això també a mi m'ha ajudat molt, no? De pensar en els altres, primer que en tu mateix, i ha estat una inquietud de joveneta ja. Jo no he estat professionalment he estat botiguera, però a part d'això els vespres han estat per dedicats a coses d'aquestes. Molt bé, ara aprofundirem més a continuació. Però què us sembla? Bé, nosaltres hem pensat començar parlant de la consciència social de la selva partint de la immigració. Perquè el fet de rebre una immigració, integrar-la, adaptar-la al poble, també va creant una consciència social en un poble que potser fa uns anys no tenia aquesta consciència.
Llavors, des de quan podríem dir que hi ha immigració al poble? No sé, jo crec que la Selva del Camp, en aquest cas, com qualsevol poble del Mediterrani, des dels seus temps més immemorials hi ha gent d'un lloc, gent d'un altre. Segur que és això, que als temps dels íbers ja venia gent d'altres llocs del Camp de Tarragona, més llunyans, més propers, amb d'altres llocs del Mediterrani. Llavors, ara, situant-nos en la història més recent, per tractar més la immigració més propera, de quines etapes d'arribada de nova població salvatana podríem parlar? Bueno, jo penso que primer potser hem d'anar un palet més lluny, ja des de començaments del segle passat, finals del segle XIX, bona part del segle XIX també podríem dir, hi ha tota una part de la gent d'això, d'altres llocs de Catalunya, que s'instal·la al Camp de Tarragona, per exemple, i sobretot de dalt de més amunt, de la muntanya. Genealògicament, qualsevol família del poble, de les dites autòctones, segur que té antecedents a Capafonts, l'Aubiol, la Mussara, de l'Alt Camp, de la Conca. Hi ha tota una aproximació des de dalt de les muntanyes cap al mar, a partir de que el mar deixa de ser un perill, de que ja no venen tants pirates del Mediterrani, hi ha tota una aproximació, perquè climatològicament, per recursos econòmics sempre, la zona de la costa. És la més fàcil també de conrear, de produir, i posteriorment potser aniríem a la immigració als anys 60 com una gran onada. A finals dels 50, primers dels 60. És quan aquí comencen a arribar, almenys al poble de la Selva. I quina incidència tenen al poble, aquesta immigració que és més aviat espanyola, castellana? En aquell moment van vindre perquè era agrícoles pràcticament al poble i faltava bastanta mà d'obra. Aquells anys, jo tinc un record que li comentava l'altre dia a la Marina, que jo estava, no sé, sigui que fèiem algun grup a la parròquia o així, hi havia mossèn Joan Salvat, i ens va fer un petit cens de la gent que arribava al poble, que no en sabíem res, no sabien si tenien fills, si tenien feines, i d'això. I jo recordo que vaig fer el carrer del Passatge, junt amb una altra noia, i vam anar apuntant dades, no? Quants vivien, quants havien arribat, d'on procedien, i vam ser molt ben rebuts, principalment per gent que feia nova d'allò. La nostra sorpresa va ser que, com a experiència personal, no? L'acollida que teníem amb aquesta gent nouvinguda, el fet que dèiem venim de part de la parròquia per fer-li unes preguntes, si és que les vol contestar i tot això, i en canvi el tancament d'algunes persones del mateix poble. Clar, que a vegades perquè ja ens coneixem tant, i què t'he de dir, d'això ens rebien a l'entrada o així, i en canvi aquestes altres, l'experiència és que ens feien pujar, ens feien asseure, voleu prendre alguna cosa. Molt bé, i ara ja finalment, amb la globalització, doncs, fa 15 anys, bàsicament, que al poble ja té gent, bàsicament, de tot el món. Ara és curiós, sí. Tenim quasi a prop de 70 països diferents aquí a la Selva. 5.000 habitants i 70 països diferents, no? Sí, em sembla que no hi arriba prou bé. Això hi ha un estudi, que per cert el porto allà si el volem veure, que és de l'any 2005. Nosaltres, com a Justici Pau, que llavors jo ara, des de llavors ja estic amb el de Justici Pau, vam fer una activitat i vam anar interessats a l'Ajuntament. I va donar la casualitat que l'Ajuntament també estava preparant com un dossier, no?, on documentava tant a nivell de cognoms que hi ha al poble, a nivell de gent emigrada que hi ha, i els tants percents que hi ha, perquè donava la impressió que potser hi havia molts magrebins, en canvi el tant percent més alt és d'europeus. Que sempre s'ha de conèixer bé les dades per poder parlar. Doncs com que veiem que hi ha bastanta teca, com les dues teniu moltes coses a explicar, què sembla si nosaltres també fem el pas de la muntanya cap al poble i anem allí a acabar de parlar també de la immigració i de la nostra consciència. Doncs mira, justament ara ja hem arribat aquí al Rentadors, que els hem escollit perquè és això, van ser un espai de socialització, jo almenys considero que clau, perquè clar, és el que dèiem, no? Tota la immigració, sobretot dels anys 60 que parlàvem, va arribar al poble i aquest era l'espai d'anar a rentar en aquell moment, vull dir que estaven obligades les dones, sobretot, que eren les que rentaven en aquell moment, a trobar-se, haver de parlar, haver de compartir, haver de parlar de les seves pròpies experiències, vull dir que trobeu un mal lloc?
Sí, és un lloc interessant, a més, a veure si el que vam de recuperar a partir d'aquestes imatges, perquè és un lloc... A mi m'agrada, a mi sempre m'ha agradat, jo l'hi he trobat, sempre trobo que té un punt, i a vegades vas per altres pobles i els tenen recuperats, i sí, però bueno, és un espai, això com tu deies, de socialització especialment per les dones, ja que les dones, això, als anys 60, clar, hi havia els bars, normalment elles no hi anaven. I persones nouvingudes, de moment, ni a l'església, perquè venien parlant castellà, no ho entenien, i molt pocs s'adaptaven. Després se n'han adaptant, però els primers anys... Ni que fossin catòlics? És que aquí, com si diguéssim, al poble teníem això, no? Era un poble de parla catalana. Val, però un moment, que això ara vindrà a la part de quan ens expliquin com ens enriqueixen, o com ens han enriquit, o com han canviat les estructures del poble. Perquè per començar volem saber com s'ha integrat aquesta població nouvinguda. En general, positivament? Sí, positivament. Sempre, ja és el que dèiem, vull dir, realment el poble som un exemple més d'un poble mediterrani on que la gent ha vingut, ha anat, ha migrat cap a França, cap a Barcelona, i han vingut de molts llocs, i com que les dimensions de la migració, dels moviments migratoris aquí al poble, sempre han sigut com a molt racionals, vull dir, no és que de cop... Podríem dir que és una migració bastant estructurada, no? Clar, i llavors és això, una migració que no és que de cop i volta hagin vingut un terç de població nova, sinó que sempre n'han vinguent proporcionalment a l'activitat econòmica que hi havia aquí. Perquè llavors el poble Salomé, com consideres que també ha intervingut en aquesta integració? Vull dir, la gent de la Selva hem ajudat a que aprenguessin la llengua, com tu comentaves, doncs adaptar-se entre el català, castellà o les llengües d'avui en dia que puguin parlar. A veure, jo em penso que això s'ha fet més tard. Al principi va costar una mica, no? Perquè és el que passen tots. Però després hi va haver interès que es fessin classes en català, però hem de pensar que a l'època dels anys 60 ni nosaltres teníem classes de català. Per tant, això és molt posterior. I la integració era de poder entendre de tu a tu, el anar a comprar, el conviure. I el fet de donar feina, no? Suposo, en aquell moment anar a jornal. I llavors el que teníem era molts castellanismes, uns i altres. La integració va ser com si diguéssim a base de que trobaven feina, aquí hi havia feina, i llavors, esclar, el vindre feina feia l'aspecte crida, perquè primer venia millor un home o dos, i d'aquell poble llavors arrastrava la seva família, els seus parents, i el que ha passat és que molts poblets d'aquí ha passat, que s'han agrupat, quasi un poble sencer d'Andalusia o d'Extremadura han vingut aquí. Aquí al poble molts eren d'un poble de Granada que es deia Caniles, ho dic bé? Caniles n'hi ha molts, i doncs diferents pobles. Sobretot eren de Granada. Sí. Ara parlàvem de la rebuda que ha fet la gent, com si diguéssim, o sigui, la base del poble. A nivell d'institucions, bàsicament l'Ajuntament, també considereu que sempre s'ha fet una bona feina d'atenció... Home, jo aquells anys no ho sé, però ara, com que és un tema que es treballa a les escoles, això que fa l'Ajuntament tradicionalment del dia de la fira, em penso que és, que dona als nouvinguts, clar, tot això són actes simbòlics, però que també, sí, obren i, vaja, jo crec que les administracions d'aquí al poble sempre han sigut molt receptives, sí, i positives. Si parlem d'ara dels últims temps, molta gent, no tan sols els que hagin pogut vindre emigrats, diguéssim, de pobles més pobres o més empobrits, sinó inclús per la feina o perquè els ha agradat viure en aquest poble i tenen la feina, sí, pel que sigui, estan contents per la benvinguda que se'ls ha donat a nivell d'institucions i per l'acollida que han trobat. Però ara també sembla que estem pintant tot molt positiu, però també és evident que la Selva, ara ja no tant, però fins fa pocs anys, fins fa 20 anys, la Selva era un poble molt més tancat, amb unes estructures molt més definides, es dedicava a l'agricultura, bàsicament, i suposo que tot això també dificultava que el fet que vingués algú de fora, fos d'on fos, el tracte era diferenciat, no? Vull dir, tu eres del poble i, volies que no, hi havia una mena de sentiment de pertinença aquí, si venia algú de fora, les feines més qualificades no devien dirigir-se cap a aquesta persona. Sí, però jo, per exemple, tot aquest sentiment, però aquí al poble jo penso, evidentment, hi ha estigmes, hi han sigut, hi ha prejudicis, hi ha gent que diu que l'altre feia o fa mala olor perquè cuina a casa seva d'una manera diferent, això no ho podem negar. I llavors també a vegades dels nouvinguts d'aquí, de Reus, això, jo tinc dues cunyades que són de fora i encara a vegades s'ofenen quan dius els que són del poble i els que no. Clar, de petites coses a tot arreu n'hi ha. En el fons, cap poble és tancat. Sempre hi ha entrades i sortides. Ara tu parles de 30 anys enrere, però és que fa 40 anys, fa 50 anys, la gent d'aquí al poble va tindre que anar a altres llocs. I això encara que a vegades, quan parlem, ens en vulguem oblidar, tots sabem d'on venim i entenem. Clar.
Doncs aquí al programa sempre recuperem una cita, com la que tinc aquí, de Joan Puig i Ferrater, perquè el programa ja es diu Des de la Moixera, una mica en honor a la paraula que ell feia servir per anomenar la selva, i llavors n'hem agafat una on ell descriu el que considera que és el caràcter dels selvatans, dels moixerins que ell deia. A veure si... Bueno, llegiu-la primer i després us en faig una pregunta per relacionar. Sí. El moixerí es creu superior a la gent dels pobles del voltant. Es creu ésser més senyor, més educat, més distingit, més intel·ligent. Joan Puig i Ferrater. Molt bé. Doncs llavors, tenint en compte que això és el que Puig i Ferrater va escriure, suposem, a principis de segle, podem veure que ara, pel que estàveu dient, la cosa ha canviat. Llavors, potser aquest canvi d'actitud també és el que ha permès una integració millor de cara a la gent nouvinguda? A veure, jo crec que això és una opinió d'aquest senyor. Clar, sempre partim això mateix. I ell devia tindre les seves raons per poder escriure això, però jo no hi estic d'acord perquè la meva experiència no és aquesta. O sigui, la meva experiència no és ni que ens creiem superiors ni res. Jo estimo el meu poble i com a arrels, perquè és el que has viscut, és el que coneixes, i em sembla molt normal, però no perquè em sembli que sóc superior ni del Forge, ni del Cuber, ni en aquest sentit. I tampoc ho identificaríeu amb actituds d'abans, potser? No. No, jo crec que ell amb el context, per ell devia tenir molt de sentit, ell tenia una determinada relació amb el poble, com sabeu amb les seves obres, però jo tampoc no ho crec ni representatiu ni ara ni abans. Vull dir, la selva, hi ha gent que potser sí, que és més així, però la majoria de la gent és gent que li agrada compartir, que s'ajunta i que no es creu ni superior ni inferior a ningú. Gent que quan vas per aquests mons te'ls trobes i estan orgullosos de ser de la selva, però i a sumar. Jo penso dintre del poble, de les seves tendències, però la gent, com a gent del poble, té tendència a sumar. Molt bé. I ara recuperant potser la part més positiva de tota la immigració, com s'ha anat comentant també en aquesta estona de conversa, què diríeu que és el que més ens han aportat a mode d'obrir el poble, no? D'obrir la mentalitat, que és el que més ens ha enriquit? No ho sé, jo és que penso que és com quan... Jo penso que sempre rebre cultures de fora ens aporta coses positives, des de menjars, olors, i també el caràcter. Un caràcter més salamero, per dir-ho d'alguna manera, més obert, com tu deies abans, un altre gust estètic. Tota diversitat, diguéssim, si es vol, el que aporta és una riquesa també interior a les persones, no? Poder comunicar de diferent manera, no? Molt bé. I ara sí que ja deixant una miqueta, perquè sembla que només tinguem el tema monopolitzat amb la immigració, també m'agradaria parlar ràpidament de tota aquella gent que podríem dir que és autòctona, ni que no m'agradi molt aquesta paraula, però vull dir que són nascuts, per exemple, aquí al poble o pobles del voltant, i que realment s'han trobat potser també amb tantes desigualtats des de naixement, com potser una persona que ve des de fora. Llavors, en aquest sentit, també hi ha hagut aquest aspecte d'ajudar, d'integrar, o ha costat més potser amb la gent autòctona que amb la gent que potser ha vingut de fora i ha sigut més fàcil el procés? Jo he viscut bastant entorn del que s'ha fet a nivell de poble, d'anys enrere, de molts anys enrere, les ajudes que es feien entorn de famílies necessitades del poble, i la veritat és que s'han fet, com si féssim un treball solidari de molts anys. Actualment podríem parlar de Càritas, que està fent una labor molt interessant, coordinada amb l'assistenta social i l'Ajuntament, i estan ajudant a moltes famílies. A nivell autòcton, recordo èpoques d'una solidaritat entranyable. Doncs mira, ara també havíem pensat fer un tercer bloc d'aquesta entrevista, però ja parlant més de nivell extern, o sigui, el que tu comentaves, com a Justícia Pau, sempre us heu implicat en lluites socials ja més a nivell, no tant local, sinó més aviat nacional o fins i tot internacional. I per fer-ho, què us sembla que va un altre punt de socialització, com és el parc? Anem al parc? Doncs llavors hem arribat a la conclusió que la Selva era un poble molt solidari, no? Parlant sempre en termes generals, que és el que dèiem, no? Tothom... Bueno, hi ha gent que ho és més, hi ha gent que ho és menys, però en general som solidaris. Llavors dèiem que també hi havia molta gent, com tu mateixa, ets una experta en primera persona, no? Que us heu implicat al llarg de molts anys en conflictes o en problemàtiques socials a nivell ja més nacional o internacional. Explica'ns una miqueta
d'on neix tota aquesta organització per aquest tipus de conflictes? A veure, el 1993 hi ha una guerra molt forta als Balcans i europea ens vam ressentir tots, no? La veiem molt a prop. Llavors hi ha un grup d'estudiants de Barcelona, de la universitat, que s'impliquen bastant amb això, van allà per ajudar i el que es troben és amb una massacre de cara a una població, no? I el que van fer eren un grup i van mirar de treure aquella gent d'allí, els que mataven, no? I van treure homes ferits, dones i tal, i els van portar aquí a Catalunya, a Castellet. Aquí a la Selva ens arriba una crida, i a mi em van cridar des d'un grup que ens vam reunir a l'Ajuntament, per si el poble volia acollir unes famílies d'aquestes que havien vingut d'allà, aquests jóvens... Refugiats de guerra. Refugiats de guerra. La primera impressió va ser que, doncs, com ho hem de fer, acollir una família. Era un moment difícil al poble, un moment que hi havia hagut la suspensió d'una empresa de construcció, la primera vegada que hi va haver una manifestació pel carrer Major, no? Hi havia hagut, doncs, com si haguéssim conflicte amb les coses de la cooperativa i les avellanes, un moment difícil, i veiem difícil poder acollir, que tothom estava patint una crisi en aquells anys. Sí, sí. Però llavors es va fer una crida, i el que jo volia ensenyar és que d'aquella crida el primer que es va fer és primer veure la realitat, però llavors es va escriure una carta en tot el poble, al veure la realitat d'aquelles persones. Vam anar 3 cotxes del poble a Castellet a veure aquella gent. Quan vam veure allò, en una casa de 50 persones que hi cabien en aquella casa de colònies, n'hi havia 120, vam dir, és necessari poder repartir. I es van repartir tota aquella gent pels pobles. I nosaltres vam escriure un escrit que deia: treballem per la pau i la justícia i contrastarem l'odi i la violència amb l'amor solidari, l'acollida i la justícia vers la dignitat de tota persona humana, sense distinció de raça, religió, país o cultura. Això va motivar que el poble respongués, doncs, molt bé. No s'ho esperaven, perquè ja dic, el poble estava en un moment de crisi. Era un pare, una mare, amb una noia d'uns 20 anys, i una mare i les 2 filles. Molt bé. I a partir d'aquesta experiència, Salomé, podem dir que ja es comença a néixer el que seria la justícia i pau d'avui? No, la justícia i pau neix al cap de 5 anys. Aquesta experiència d'acollida dels refugiats de Bòsnia va durar uns 10 anys aquí al poble. I llavors vam continuar, l'any 2000 vam fer un viatge després allà a Bòsnia, vam anar 2 persones allà, i al veure la realitat de les cases cremades, ensorrades i tot, vam veure un poble on hi deia, al passar amb el cotxe, que hi deia Hvala, Barcelona. Hvala vol dir gràcies en bòsni. I jo vaig preguntar, ai, què vol dir això? Què ha passat? Barcelona, no? I diu, donen gràcies a Barcelona perquè ha reconstruït tot aquell poble. Llavors, al tornar, la Lola i jo, que eren les que hi vam anar, vam dir, home, nosaltres un poble no, però una casa sí que la podríem aixecar. I vam fer una campanya aquí al poble i es va aconseguir aixecar una casa, que era una d'aquestes famílies que havien estat refugiades aquí. I gràcies a la solidaritat de tota la Selva, però allò va ser un treball enorme d'iniciatives diverses, de muntatge i de tot, es va aconseguir fer la casa a Bòsnia, que encara hi és, clar. I llavors, arrel d'això, l'any 1998, neix aquí a la Selva, Justícia i Pau. Potser aquest cas de Bòsnia, però també és el més complex, no? Després les altres iniciatives que van tirar endavant potser tampoc requereixen aquesta implicació tan gran com en aquest cas. Doncs són diferents. Per exemple, ara la iniciativa que fa uns anys que portem a terme és que un noi d'aquí a la Selva, del nostre grup, es va jubilar, prejubilar, i tenia ell una inquietud d'anar a fer un servei al Tercer Món. I en aquests moments està a Guatemala, ja fa 4 anys que hi és, i d'aquí nosaltres apoyem projectes que porta ell allà. I allà s'ha pogut fer... Amb un control directe també d'aquests projectes? Sí, d'allò. Cada any ell porta la memòria, les factures, de tot això. I allà estan fent 100 i pico de nois que estan estudiant gràcies a les aportacions que fem des d'aquí, una clínica que s'ha muntat allí en aquell poble de 20 i tants habitants que no n'hi havia, i, bueno, diverses coses. Ajuda als avis, als nens. I llavors ara, Marina, també un tema essencial per agafar aquesta consciència social que dèiem, ja no tant a nivell de poble, sinó només a nivell general, és la formació, no? O sigui, el ser-ne conscients d'aquestes problemàtiques. I tu creus que aquí al poble es treballa suficientment
l'experiència és que des de les escoles es treballa, se'n parla. Sí, jo penso que sí, però de totes maneres no és perquè la tinc amb ell aquí al davant. Jo, com ho he mirat sempre des d'una mica de més lluny, realment el treball. Ells han portat aquí al poble conferenciants, que a vegades jo he estat per Barcelona i els he sentit, o amb universitats, que van, molts dels conferenciants que ells han portat estan en universitats estrangeres, amb experiències, vull dir, numerosos d'aquests temes, dels temes que venen a parlar, de qüestions econòmiques, de qüestions més socials, de les desigualtats, i llavors aquí al poble, en sec tu has tornat de no sé on, de no sé quin seminari, o has participat en no sé quines jornades internes, i veus aquí al poble, i al cap d'un mes, o al cap de 3 setmanes, has vist que la mateixa persona venia aquí a Santa Llúcia. Per tant, jo que aquest grup de gent de manera tan constant, perquè al darrere hi ha molta constància, jo crec que a vegades hi deu haver gent que hi va una vegada, a vegades d'això, però realment ha ajudat moltíssim. I ajuda i és com una flama oberta, no?, aquí al poble, que evidentment suma. I ara que també parlàveu que tant Justícia i Pau com vosaltres mateixos parlàvem de la crisi, en temps de crisi és més fàcil perdre aquesta consciència social o al contrari es comencen a crear més teixits entre la gent? Vaja, l'experiència ens diu que en temps de crisi es torna a revifar moltíssim tot el teixit associatiu, la solidaritat entre les persones. Has de pensar que, per exemple, el 2011 la Creu Roja va acabar amb 2.000 socis més. No amb el mateix import econòmic, perquè evidentment la gent ara podem donar menys que el que donàvem abans, però vull dir, la societat catalana com a societat és una societat molt, molt solidària. I ara ja sí que per acabar, parlem una miqueta del futur. Què creu que cal treballar per continuar teixint aquesta consciència aquí al poble de cara al futur? Si és que creu que cal treballar alguna cosa més. Jo és que penso que a la Selva hi ha molt de teixit associatiu de molts nivells. Per tant, qualsevol nova iniciativa sumarà les que hi ha i serà benvinguda. Mantenir les que hi ha i que en baixin apareixent des dels grups de jóvens, qualsevol tipus d'iniciativa que enllaci la societat salvatana és vàlida, i que llavors aquestes iniciatives, tornant al tema del començament, sempre tinguin un espai, un ressò per la gent de fora nouvinguda, perquè entre tots hem de tirar endavant el nostre poble. I em penso que és aquí, saber treballar en conjunt, i sobretot obrir camins, també. Estar molt alerta d'aquestes noves iniciatives que de vegades sorgeixen, perquè jo, per exemple, quan he explicat allò de Bòsnia, ara ho vaig mirar una mica per recordar-ho, penso que es va fer un projecte maquíssim i ningú se l'esperàvem. Llavors estar oberts en aquests moments nous que se'ns presenten. Ara estem en un moment difícil global, però a partir d'aquest moment hem de trobar coses positives, perquè la gent, escolta'm, tampoc no podem viure angoixats i atemorits de que no hi ha sortida. Al contrari, jo em penso que això mateix. Doncs no res, moltes gràcies per aquest capítol que ens heu ajudat a fer i a tirar endavant. Jo personalment he quedat molt contenta, em sembla que hem parlat de coses que en general són poc conegudes o que si no estàs una miqueta implicat potser no t'arriben. I no res, espero que hagueu passat una bona estona també vosaltres. Si l'altre diumenge ets aquí, ja pots vindre que fem una altra conferència. Doncs mira, molt bé i moltes gràcies. Vinga. En aquest capítol ens preguntàvem si els salvatans i salvatanes tenim consciència social i justament el que ens han explicat la Marina i la Salomé és que la Selva, com qualsevol altre poble, podríem dir, ajuda, respecta i es solidaritza sempre que convé amb qualsevol vilatà del poble més necessitat o amb aquells nouvinguts que escullen la Selva com a nou lloc de residència. I en aquest sentit han destacat que la Selva, pel fet de tenir uns 6.000 habitants, compta amb població procedent de més de 70 països diferents. En gran part és aquesta consciència social de la que parlàvem, la que ha permès una integració correcta i que al seu torn també ha afavorit que el poble s'obrís i s'enriquís de totes aquestes noves cultures. Però amb el que ens quedem sens dubte d'aquest capítol és que la immigració és un fenomen, com hem explicat, que s'ha repetit al llarg de tota la història i la Selva no n'és una excepció. En aquest sentit, doncs, reiterem una vegada més que la Selva la formen tots aquells i aquelles que hi viuen i la fan tirar endavant en el seu dia a dia. I així arribem al final d'aquest capítol dedicat a la immigració i a la consciència social a la Selva i us esperem la setmana que ve amb un nou protagonista.